Hola, disculpeu el retras en el qual arriba aquest vídeo, però és que ha sigut un mes complicat. Han hagut eleccions al claustre i al Consell de Govern, en les quals STEP ha arrasat. Una vaga contra Amazon, el del selfie, i una baralla de les grosses entre el rectorat i STEP. I jo he necessitat agafar aire per respirar. El tema principal del Consell de Govern, on s'aprovaren les liquidacions dels pressupostos de la UPB i les seues fundacions, va ser resoldre una qüestió d'honor i tancar files amb dos vicerectors vilipendiats perquè l'STEP havia demanat el seu cessament i, de pas, a aprovar mesures per dificultar la comunicació dels sindicats amb la plantilla de la UPB. Casualitat? Jo pense que no. Avui parlaré d'algunos hombres buenos i de dones bones també, faltaria més. I seré tan imparcial com el rector quan em dona la paraula en el Consell de Govern. Disc capçalera. Aquesta sessió del Consell de Govern tenia una missió: netejar l'honor de la vicerrectora en competències d'igualtat i del vicerrector en competències de comunicació que havia estat tacat per l'STEP en exigir el seu cessament per unes declaracions que havien fet en febrer en un acte de campanya electoral amb l'estudiantat. I què van dir? En resposta a una pregunta sobre denúncies per assetjament sexual a la UPB, la vicerrectora va dir això que podeu llegir. I en acabar, i aprofitant que ningú l'havia preguntat, el vicerrector va regalar-nos la seva opinió, que també podeu llegir en pantalla i que a mi, no sé per què, em recorda una cançó de Los Ponsets. Per la seva banda, STEP, considerant aquestes paraules profundament desafortunades i tenint en compte el que diu el protocol d'actuació en supòsits d'assetjament sexual de la UPB, que també podeu llegir, va demanar el cessament d'ambdues persones, amb aquestes precises paraules que també mos mostren. Segons el secretari general, la inversió de càrrega de la prova no aplica a l'assetjament sexual, malgrat el que llegiu del protocol. I jo discrepe perquè sé llegir. Diu el rector que és STEP i no és vicerrector amb les seues declaracions qui ha generat un mal reputacional greu, perquè les províncies acusa la UPB de no complir amb la Constitució interpretant les paraules del sindicat amb un regust ranci. Per això, el Consell de Govern va debatre durant més de 50 minuts sobre les declaracions del sindicat STEP, però ni un sol segon sobre les declaracions de la vicerrectora o del vicerrector. Bé, almenys la vicerrectora va demanar disculpes a totes les persones que puguen haver-se sentit ofeses per les paraules pronunciades en un mode informal. Com jo soc part d'aquesta història i també em costa molt ser imparcial i, francament, no em dóna la gana ser-ho, el que faré és mostrar-vos com podeu accedir a la gravació de la sessió del Consell de Govern i el moment exacte en el qual comença el punt. Aixina, ara que sabeu el que ha dit cadascú, vosaltres vos formeu la vostra opinió, que ja sou majorets. Jo vos recomano el passatge en el que el rector em va demanar que no fera demagògia al dir que pense que es confonien quan consideraven que la petició de cessament de dues persones és un atac a tota la institució. Perquè mira que és demagògica aquesta reflexió, No com quan el vicerrector compara l'atac que ell ha patit amb el que Trump li ha fet a Harvard, Ayuso a les universitats madrilenyes retallant el finançament o els carabiners de Pinochet al rector de la Universitat de Xile quan el van assassinar. O quan t'explica que ell no va fer un mansplaining perquè havia preguntat un home. Jaque mate este PB. Les conclusions que jo vaig treure del debat són: este PB, mal. Vicerrectors, bé. El rector considera un atac injustificat demanar responsabilitats al seu equip. I el Consell de Govern pensa que jo vaig ordenar el Codi Vermell. Però l'autèntic Codi Vermell no l'havia ordenat jo. L'havien ordenat i executat algunos hombres buenos uns quants punts de l'ordre del dia abans. I és que el protocol d'enviament de correu massiu ha canviat. I en breu no rebràs cap informació si no t'hi subscrius activament, excepte les del rector, que no et vas a lliurar de la felicitació nadalenca de capilla, i la d'aquells òrgans i serveis que ell considera essencials, i entre els quals, per descomptat, no estan els sindicats. Com no paren de dir-me que em van a dur als tribunals, deixaré clar que això és la meva percepció i opinió,
quan dic que existeix una relació causa-efecte entre el que se dificulte la difusió dels correus dels sindicats i que hagi demanat la dimissió de 2 membres de l'equip de direcció o s'hagi criticat els selfies de l'equip rectoral amb Amazon. L'excusa oficial és que s'envien tants correus que l'estudiantat se sent literalment bombardejat, tot i que els sindicats no envien cap correu a l'estudiantat, i que, amb el descontrol d'enviaments, es perden avisos d'alerta com el que autoritzava el PTGAS a anar-se'n a casa el dia de la dona. Que clar, és difícil que t'arribi un correu que mai s'ha enviat. Però això ho diuen llau. Altra raó per la qual jo opine que això és un codi vermell és que tota la seva força es basa en un informe del delegat de protecció de dades de la UPB que es va emetre després de que la primera versió del protocol d'enviament de correus s'haguera enviat als sindicats i aquests advertiren de la més que probable vulneració del dret sindical i d'una conducta antisindical. Clar, si algú ha de tindre la responsabilitat, que siga el delegat de protecció de dades, que per això li paguem. Si tu li dius a una IA que analitza l'informe d'este senyor, et diu això que veus en pantalla. I ara, doncs a iniciar una batalla legal entre sindicats i universitat. I vosaltres es quedareu sense conèixer la veritat sindical. Perquè el rector sap que vosaltres no podeu encaixar la veritat sindical. La seua sí. A banda d'aquests 2 punts, el Consell de Govern va aprovar un nou reglament per a la inspecció de serveis, la liquidació dels comptes anuals de la universitat i també de les fundacions CPI, Agromuseu de Vera, Servipoli i Sedat. També es va modificar lleugerament el pla de mesures antifrau. Modificarem un grapat de titulacions oficials. Nomenarem a una professora ad honorem i a 8 professors emèrits. Adequarem comissions i ens adherirem a l'Associació Valenciana d'Empreses d'Economia Circular i Sostenibilitat. Delegarem en la comissió acadèmica l'aprovació de determinades modificacions de títols, sol·licitarem implantar un nou màster Erasmus Mundus i crearem una unitat mixta d'investigació. El 25 de maig va haver una sessió extraordinària del Consell de Govern per aprovar les ofertes públiques d'ocupació del PAS i del PDI, i també les modificacions de la relació de llocs de treball d'ambdós col·lectius. Com que ja heu rebut prou informació sobre aquest tema per part dels sindicats i jo no vull infoxicar que encara me limitaran l'ús del correu massiu... Oh, hey! Bo, recomane que mireu la part en la qual el gerent explica que la limitació de despeses en personal és global i no diferenciada per col·lectius PDI i PTGAS. Ho recomane sobretot si eres el vicegerent i estàs veient aquest vídeo. No siga que en la pròxima mesa de negociació algú utilitzi l'argument dels 2 límits diferenciats que nega el gerent per justificar que tot el PDI acreditat pot promocionar enguany, mentre que cal controlar les despeses en PTGAS. Sincerament, aquesta escaramussa en el Consell de Govern em va desgastar anímicament un muntó. I és que, com va dir un conseller, tinc la pell molt fina i qualsevol coseta m'afecta. Bueno, ara tinc motius d'alegria, perquè amb l'entrada en vigor de la nova composició del Consell de Govern i els espectaculars resultats d'ESTEP en les eleccions, a partir de juliol em duc a uns col·legues al Consell de Govern. Pel mig, encara em queda un Consell de Govern solo ante el peligro. Pero vos prometo que a partir de juliol seremos los odiosos 8. Sigueu bons i no disgusteu al rector ni vilipendieu als seus vicerrectors i vicerrectores.